Tot comença amb un calaix ple de fotografies i els records de la història d'un barri i d'una ciutat. Aquest és el punt de partida del taller de memòria històrica que ha començat a fer les primeres passes al telecentre Les Torres Rubí 2000. Esto es cuando reivindicábamos de que no se edificara, porque querían edificar aquí. Aparte de l'IMAD, querían edificar más cosas. Una activitat de recuperació de la memòria històrica que permetrà la participació de persones de diferents generacions i que serà presentada com a exposició fotogràfica virtual. Recuperem informació del barri, de la gent del barri, de la història del barri, i mirem de plasmar-ho d'alguna manera amb una sèrie de documents que es puguin veure després a través d'internet. Havíem pensat fer unes presentacions tipus PowerPoint o Impress, i després també havíem pensat potser fer un blog i que es pogués consultar a través de la Rubí Digital d'aquí de l'Ajuntament de Rubí. I veus aquest terreny, veus això d'aquí? Uh-huh. Aquest terreny d'aquí, on hi ha les cases, hi ha la nòria i tot això, és aquest terreny d'aquí. Home, a mi em recorda doncs els meus anys de quan era petit, perquè jo recordo, per exemple, com una anècdota, doncs, que aquí a Can Cabanyes hi havia un arbre de mangranes i nosaltres les anàvem a agafar. No estava ni molt menys prohibit, era l'únic que hi havia amb un raconet. Tot això eren camps, principalment el que abarcava la masia de Can Cabanyes i la part de darrere, que ja abarcaria més el que ara és el Rubí 2000, que també està lligat a nosaltres, doncs també eren camps. Amb els testimonis directes dels propis veïns i amb un recull fotogràfic que cada vegada és més i més gran. Imatges en color, però també, com aquestes, en blanc i negre. Vecinos de este barrio, cuando iban al centro de la ciudad, al centro del pueblo, usaban la vía y decían: me voy al pueblo. Había un sentimiento de que no éramos pueblo todavía. Ahora sí, ahora prácticamente la centralidad de Rubí es prácticamente la estación. Pero hace 30 años, la gente consideraba esto como un poco el extrarradio de Rubí. Les eines que farem servir informàtic seran de tractament d'imatges, un muntatge potser d'una presentació, amb un imprès, per exemple, d'OpenOffice. Potser treballarem amb programes de retoc digital com pot ser el GIMP, de retoc digital, i altres eines que puguin fer-nos falta. I després ho integrarem tot, mirarem d'integrar-ho amb els blocs que dona Rubí Digital per a tots els ciutadans de Rubí, els blocs, i on mirarem de plasmar-ho tot dins d'un bloc. Rubí estava, aquesta banda de l'altra banda de la via, estava molt identificat per el que era la masia de Can Cabanyes. Aquesta masia de Can Cabanyes, doncs, eren els propietaris de lo que ara és tot el barri de les Torres, i inclús eren els propietaris del camp de futbol que posteriorment es va traslladar a Can Rosés. Bé, la iniciativa de fer el taller sorgeix de buscar noves maneres de fer tallers, perquè habitualment els tallers que es fan aquí són
concretament sobre informàtica, per exemple, doncs, alfabetització digital o fer anar un programa en concret de retoc d'imatge, coses d'aquest tipus. El taller d'aquest en concret és molt diferent i està més orientat a una cosa més social, per dir-ho d'alguna manera, és a dir, buscar l'evolució del barri, l'evolució de la història del barri i l'evolució sobretot de la història amb la gent del barri. Però aquest calaix del passat amaga també una pregunta. Per què és important preservar la memòria històrica? Home, per mi és molt important, per les meves filles ha sigut important, suposo que serà més endavant pels meus nets. Es interesante porque el que dicen que el pueblo que pierde la memoria es un pueblo que está desorientado, ¿no? Lo importante es justamente tener esa memoria y que se pase de generación en generación, ¿sí? Para saber dónde vamos hay que saber dónde vivimos.